És un projecte molt interessant pel territori, estem molt contents, el veiem molt positiu, hi haurà una millora molt important en el transport públic sostenible i de connectivitat entre dins de la ciutat i entre les ciutats, en aquest cas el primer tram que va des de Cambrils, Salou i Vila-seca i volem que arribi fins a l'aeroport perquè hem d'estar connectats a l'aeroport, això és fonamental, però sobretot també que s'abandona la vella idea de mantenir un traçat ferroviari obsoleto, que era un traçat ferroviari que divideix els pobles, que no fa ciutat i per tant al tenir un nou traçat i amb ample europeu queda molt més integrat, molt més respectuós amb la ciutat i per tant encara molt més sostenible amb el que seria la ciutat i les persones. Per tant estem molt contents, també estem contents dels timings que aquí s'han dit i creiem que el 2023 ja podrem veure l'inici d'aquestes obres molt necessàries pel nostre territori en un avanç important d'un transport sostenible. Una de les inquietuds que també tenim com a ciutats és la penetració dels tramvies dins de les ciutats. Nosaltres volem tramvies sostenibles, tramvies com tenen totes les ciutats europees i tramvies que estiguin a mida acceptable, no trens que facin de tramvia, sinó tramvies, que és un concepte molt important de tenir en compte. I per tant, també és evident que hi ha no una preocupació, sinó també haurem d'estudiar quins són els millors llocs per on ha de passar aquest tramvia dins de les ciutats i com ha de penetrar i per on ha d'entrar a dins de les ciutats. Bé, això formarà part dels propers estudis tècnics i evidentment haurà de tenir també un dels temes importants que hi ha hagut és que les catenàries també han de ser per exterior, no per interiors. Haurem de veure quin tipus de trens, si han de ser d'elèctrics o d'hidrogen. Tot això ara haurà d'anar venint i, per tant, el que sí que hem de tenir en compte és que estem parlant de tramvies i el tramvia és sostenible, amable i ha de ser adaptat a les ciutats. Nosaltres des del primer moment vam entendre que aquest era la via natural, la 340. Han de passar més coses també a la 340, vull dir, hauríem de ser capaços de treure les mercaderies perilloses de la 340 perquè hi càpiga tot. I en aquest aspecte nosaltres també des de Canonja ja estem treballant en aquesta direcció. Clar, nosaltres entenem que el 340, que s'ha de convertir també en un bulevard, una avinguda, en un carrer molt més amable, doncs és el gran lloc perquè sobretot pot connectar el tram amb el que és també l'estació d'autobusos de Tarragona. Per tant, aquí hi haurà una gran intermodalitat i si realment amb aquesta estació central de Cap de Tarragona s'acaba fent amb aquest cruce d'eixos que és a Vila-seca, doncs podrem anar en tramvia fins a l'estació intermodal. Per tant, aquí podem tenir intermodalitat amb autobusos, amb tramvia, amb trens i, evidentment, si això s'urbanitza, amb carril de bicicleta que ens apropi a l'alta velocitat i a l'estació intermodal. Jo crec que avui, després de molts anys de decisions o notícies poc clares, poc concretes i potser desmotivadores al territori, avui en principi tenim un plantejament que ens agrada molt. Evidentment volem que es porti a terme, però jo crec que amb la manera que s'ha plantejat, els terminis que s'han plantejat, ja dic, és més que satisfactori. Doncs una molt bona valoració en el sentit que ens han explicat més o menys com s'han atès a les diferents al·legacions i realment aquestes al·legacions han fet que el projecte esdevingui transformador en molts aspectes, en el sentit que avui ja hem canviat el titular de tren-tram directament per al tramvia del Camp de Tarragona. I això ja ja és una eina fonamental de com s'entén la mobilitat, com són l'equip mòbil que anirà passant per tots els diferents carrers de les diferents ciutats i també com s'articula amb el conjunt de l'àrea metropolitana i crec que això és una cosa que ens hem d'estar molt contents, en el sentit que ja ens oblidem de tren-tram i anem cap a un model tramviari de ciutat europea.